Sant Cugat, que em sembla que ja els coneixem, hem actuat molts d'ells, els coneixem bastant bé. Sabeu que és una colla que porta uns quants anys progressant linealment des que va fer el primer 4 de 8, que és l'any 2010. Doncs en 6 anys, del 4 de 8 al concurs que vam tenir a veïns al costat, amb els 3 castells que ens van ensenyar que els teníem molt bé. I per això els hem convidat que ens expliquin a veure quin és el seu secret, sobretot aquest equip tècnic dual que tenen, que van encetar fa 3 anys, fa 2 anys? Fa 2 anys, i que també sabem que hi ha certa reflexió interna dins la colla i més o menys pública o interna dins la colla, pública dins la colla, diríem, no? I que ens expliquin com ho han viscut i com els hi ha anat. També tenim els xicots de Vilafranca, amb l'Aina, a la seva cap de colla. Els castells de Vilafranca són una colla que han acabat la Perdó, els xicots de Vilafranca, és que anava enllaçant amb dels castellers. Els xicots de Vilafranca són una colla que, el mateix, han estat durant molts anys movent-se en la gamma de 8 i ara, probablement des que l'Aina va... Quan fa l'Aina que expliques cap de colla? 5 anys. 5 anys, doncs des que l'Aina va agafar la direcció van passar de castells de 8 al 4-9 que van carregar fa 15 dies o 3 setmanes, ja no recordo. Passant pel 3 de 9 que ens van ensenyar al concurs, han fet una progressió bastant important i a més ho han fet en una ciutat com és Vilafranca, on tenen una colla veïna que no deu ser gaire fàcil estar al seu costat. Per tant, suposo que alguna cosa, algun secret deuen tenir que igual els ho volen explicar per poder fer això. I per últim tenim els castellers de Sant Pere i Sant Pau, són la colla revelació del cap de setmana, felicitats pel Pilar de Set. També el mateix, porten 2, 3, 4 anys, potser no tant, no m'he passat 3 anys potser, des que vau fer el primer castell de 8, l'últim d'aquesta tongada, diguéssim. Han agafat fent castells de 8, tripletes i tenen un pilar fantàstic, aquest any l'han ensenyat com a pilar de 6 moltes vegades i han acabat posant la cirereta del folre, que si heu vist el vídeo és acollonant el pilar. Repeteixo moltes felicitats i per tant el mateix, fer això amb una colla com Sant Pere i Sant Pau, un barri a Tarragona amb 3 colles més, doncs també té la seva gràcia i el seu mèrit i per això us vam pensar convidar-los que ens expliquin una mica com ho han fet i com ho veuen ells. I jo ja callo, no dic res més, comencem per la meva dreta perquè una hora s'han posat d'acord ells, ja s'ho faran. La idea... No, ara us explicaré ràpid. Ara aquí veureu la gran diferència entre la zona no tradicional i la tradicional. El Biel porta punts i paperets i nosaltres hem vingut a pelo. El David i l'Aina van a pelo i el David va a paperets. L'ordre ha sigut com qualsevol actuació. Els caps de colla han parlat i van decidir. Sense sorteig. La idea és la següent. La idea és que cada un us farà una petita exposició sobre el que hi ha dit i sobre el que vulguin, evidentment. I quan acabin obrirem un torn de pregs, preguntes i qualsevol cosa que vulgueu dir. Hola, doncs gràcies per convidar-nos, primer de tot. Una mica nosaltres, quan vam assumir el càrrec fa un parell d'anys, vam partir d'una màxima. I la màxima és créixer horitzontal per créixer en vertical. És a dir, tota la progressió que volíem fer, vam creure que Això sona molt raro. Vam creure que el començament havia de ser poder créixer horitzontal. I llavors vam partir d'una base, i vam partir de la base de l'estudi de la nostra colla. Era una colla, és cert que des del 2010 estem fent una progressió, però també és cert que som una colla que a nivell d'actuació i sobretot de serveis som molt irregulars. Érem molt irregulars, per sort els últims anys hem estat això. Vam estudiar la colla a nivell mental, social i d'interessos majoritaris. I d'aquí em vam fer una petita deducció que ens serveix a nosaltres i pot no servir a la resta del món casteller, que és hi ha 2 tipologies de colles. Les colles resultadistes, que busquen, és a dir, que la seva motivació per avançar és el resultat, i les colles socials, on la seva motivació per avançar és tota la logística i festa que genera entorn a la colla. Llavors, a partir d'aquí,
Nosaltres vam mirar i vam avaluar quin tipus de colla teníem nosaltres i tendim a ser una colla resultadista. Per molt que se'ns vegi moltes vegades aquesta, som una colla tècnicament resultadista. Una vegada això vam dir què volem, a què aspirem. Aspirem a ser una colla on hi hagi un equilibri entre aquesta part social i aquesta part resultadista. Quan vam iniciar el projecte vam agafar i vam decidir que posàvem 4 lemes sobre la taula. Posàvem 4 lemes sobre la taula, sobretot pensant en el canvi de mentalitat de la colla. La colla, si la gent li anuncies que vas a fer castells grans et respon, si no li anuncies no et respon. I llavors vam dir, hem d'aconseguir canviar aquesta mentalitat i posar diverses coses sobre la taula. Per exemple, la primera cosa que vam posar és mateixa resposta davant d'un problema, tindrem el mateix resultat. Per tant, davant d'això vam ser molt agressius, lo suficientment com perquè no se'ns tiressin a sobre, que és canvia coses. Canvia coses, no tinguis por. Portem 18 anys de colla, ara en portem 20, en el seu moment en portàvem 18, no tinguem por de canviar coses. Canviem actuacions històriques, canviem dinàmiques d'assaig, canviem logística de sortides, és igual, canviem coses. Sabem que això té dos vessants. Una, canviar coses et pot portar a que la gent se t'enfadi i no vingui, però canviar coses també pot portar novetats, nous problemes, però també noves virtuts que no coneixes. Per tant, nous camins a explorar. Si durant 18 anys has funcionat d'una manera i no et funciona, canvia, perquè igual passes a funcionar. El com per davant del què. El com per davant del què. Per nosaltres era més important com treballàvem que què fèiem després de plaça. I per tant, el nostre creixement aquests últims anys ha passat per intentar demostrar a la colla que el resultat s'havia de tenir a l'assaig i que una vegada a plaça hi havia altres virtuts que et podies tenir, el compartir espai amb altres colles castelleres, conèixer gent, jo què sé, conèixer Catalunya, i al final el que tu fas a plaça és resultat del que has treballat a l'assaig. Però si a l'assaig tu no treballes, quan arribes a plaça no pots demanar un resultat, no pots exigir un resultat, més que demanar, no pots exigir-lo, no? El resultat l'hem de tenir en assaig. Nosaltres, aquí, per exemple, una de les coses que vam fer per intentar que la gent tingués sempre aquest coquet de què passa, era anunciar 5 castells i fer-ne 3. Anunciar 5 castells i no sempre haver de fer els 3 castells màxims. Això és una cosa que al principi ens va portar molts problemes i que en funció de quines actuacions fas també et porta molts problemes, perquè si no dona resultat a segons quines actuacions pròpies doncs pot generar alguns problemes, però ens ha respost en quant a que la gent, aquest coquet, aquesta necessitat, doncs l'ha fet continuar. Una cosa que hem intentat cuidar molt és la pinya. Nosaltres creiem fermament que a nivell social la pinya són el 95% de la colla, que inclou la gent que puja, i això és una altra premissa que hem tingut molt clara durant tots aquests 2 anys, i que l'altre 5% és la gent que ve i que no pot aportar res tècnicament. Llavors, en aquest sentit, hem generat equips de treball específics dintre la mateixa tècnica, hem dissenyat assajos perquè la gent surti cansada, hem fidelitzat posicions, hem fet pedagogia del canvi. Si tu en saps, pots ajudar l'altre, no és la teva posició. Què pretenem amb això? Pretenem buscar la familiaritat de la colla. Que tothom que entri se senti còmode, se senti a gust, senti que té alguna cosa per compartir. Més coses. El factor creixement que ens ha portat nosaltres aquests últims 10 anys que tu comentes, i ho tenen aquí en majúscules, és el concurs. El concurs de Tarragona, des que hem entrat les colles mitjanes petites, ens ha portat una progressió exponencial. I això té un hàndicap positiu i té un hàndicap negatiu. Més que positiu i negatiu, té un hàndicap a curt termini i a llarg termini. A curt termini no ens aporta res. Res. A curt termini a nosaltres ens aporta un volum de gent espectacular 15 dies abans i la pèrdua de la resta de temporada. Fas una actuació molt bona el dia de concurs i la pèrdua de la resta de temporada. Però sí que és cert que a llarg termini
la projecció al poble, la projecció que té el fet casteller, implica que el degoteig de gent postconcurs sigui més gran que quan no hi ha concurs. No sé si m'explico gaire bé, És a dir, tenim una entrada de gent molt gran preconcurs. Tenim concurs, la diada, la gent marxa. I ja està, marxen els que han vingut nous i els de la nostra pròpia colla, perquè ja han fet la feina. Però el postconcurs, és a dir, l'any següent, sí que aquesta projecció ens genera un degoteig de gent constant. Que si això ho ajuntes amb tot el treball intern i tècnic que anem fent, genera bastanta fidelització. No ens agrada perquè no és una resposta immediata. Nosaltres no hem trobat la fórmula perquè coneixem d'altres colles que sí que ens han explicat que al postconcurs se'ls queden 50 camises. No sé si és el vostre cas o no. Aquí? Marrecs, per exemple, ens ho va comentar. Bueno, estan en una zona molt complicada i els genera això. Nosaltres, com a colla resultadista que determinem que som, el que hem de fer és generar el coquet tècnic a la colla. És a dir, la nostra forma de poder fidelitzar a la gent de la colla i augmentar aquest volum social, perquè el tarannà de la colla és més resultadista, nosaltres tirem per tècnica. Tirem de tècnica. Aquest debat entenc que pot haver-hi si el vessant social o el vessant tècnic. Nosaltres en aquest cas tirem absolutament de tècnica. I el que vam fer amb l'Àlex quan vam seure els primers dies a la taula va ser generar un projecte tècnic prou atractiu com perquè la gent es quedés i se'l fes seu. De quina manera? Doncs mira, per exemple, el primer de tot era creure uns objectius. Si m'allarga tu m'avises, és que soc de parlar una mica. El primer era creure'ns els objectius. Nosaltres hem sigut una colla, i els que porteu més anys ho sabeu, que érem de tirar coloms a l'aire, sí, arribarà el 4 de 8, i era mentida. I sí, arribarà, i era mentida. Llavors, partim de, això ja no es pot tornar a fer. Per tant, fem microobjectius a curt plaç i molt clars. Això és el primer que vam fer. Agafar la temporada, dividir-la per diverses fases i a cada fase treballar unes coses determinades. Sense enganyar ningú. Més clars no podem ser. Nosaltres cada vegada que pugem d'una cadira a fer un discurs final frontal, analitzem tècnicament què ha passat, a on estem, a on van els objectius, si van o no hi van, si arriben o no arriben. Perquè el que intentem evitar és generar la frustració. Per nosaltres la frustració tècnica és el mal més gros que podem tenir com a colla. Perquè llavors el volum social ens desapareix totalment. A nivell intern, però, sí que funcionem diferent, i és que estem fent objectius sí que a mig i llarg termini. Llavors és una informació que a nivell intern tenim, treballem de formigueta amb tots aquests objectius perquè el dia que l'haguem de convertir en un objectiu a curt plaç, la feina estigui feta. Llavors a mi no em serveix de res plantejar-me que a final de temporada faré un 5 de 8, us poso l'exemple de l'any anterior, del 2015. Nosaltres vam iniciar temporada i vam dir a la colla aquest any no farem castells de gamma alta de 8, aquest any volem fer el màxim castells de 3 i 4 de 8 que puguem, els bàsics. Vam dir això. Vam anar treballant, treball de formigueta, i va anar sortint el 2 de 8 en folre. Ai, sí, que ens agrada molt el 2 de 8 en folre. Pam, 2 de 8 en folre, carregat va ser a festa major. A partir d'aquí, enfonsada en picat de la colla, arriba el setembre i ens reunim presidents i caps de colla, som menys que el gener a l'assaig, al setembre, què està passant? L'objectiu tècnic únic que teníem era el 2 de 8 en folre. Se'ns cau una altra vegada, no ens serveix de res. Però, a nivell de formigueta, havíem estat treballant internament el 5 de 8. El pont per aquí, la torre per allà, el no sé què, tal i qual. Ens asseiem a una taula, marquem un calendari d'objectius i presentem, així en gran, assaig, què hem de fer amb aquest tros de castell, què hem de fer amb el 5 de 7 net, què hem de fer amb el lligat, què hem de fer amb la rengla de la columna, què hem de fer amb no sé què, i ho presentem. Mira, colla, això és el que hi ha. Si voleu, el 5 de 8 arriba a final de temporada.
si complim objectius. I la gent es va anar motivant, van engrescant, va veure els principis no els aconseguíem, al final els donem d'això, i anàvem a final de cada assaig. A veure, avui hem aconseguit el 5 de 7 net? Sí, bien, un tic. Avui, sí, bien, un tic. Poca broma, va sortir el 5 de 8. Vale? Això us ho explico perquè contrasta amb el que hem fet aquest any, que ha sigut anar a treballar el 5 de 8 sense dir-ho. Vale? I el 5 de 8 se'ns va retrasar més del que teníem planificat internament. Vale? Per tant, som una colla on tota la part tècnica que puguem tenir a la disposició de la colla, tota la informació tècnica que puguem tenir a disposició de la colla, és un benefici social per nosaltres, pel creixement social. Si no, se'ns desmotiven. Vale? Una cosa que sí que vam fer va ser la comparativa de l'evolució històrica amb colles del nostre entorn. En Gràcia, Sabadell, Sants, per exemple, que són colles que la projecció ha sigut molt similar a la nostra. Sabem les distàncies, en el seu moment. Vale? En el seu moment van començar encallant-se amb el 2 de 8 en folre, van començar a fer 3 i 4 de 8 amb el Salva i de cop en 2 anys van fer una explosió de totes les colles. Nosaltres ens hem emmirallat una mica amb això. Sí, ho hem preparat. Està bé, hem preparat les tres. I després una frase que és molt important i és no tenir por a equivocar-se, sinó tenir por a no voler fer. Vale? Jo crec que això, totes les tècniques, totes les juntes del món casteller, l'hauria de tenir com a premissa. És una frase realment molt interessant. No és la vareta màgica, però sí que és veritat que si tenim por al canvi, l'evolució és molt més difícil. Vale? Totes les colles venim etiquetades amb 1000 històries. Amb 1000 històries. I són dinàmiques de molts anys. Canviem-les. Si no funciona, canviem-les. Vale? Quan d'això ho avises, Vale. No, ara ja vaig una mica més. Com més paguis tu, menys parlarem. No, això tampoc ens agrada. Va, aniré ràpid. Ja pràcticament tot ho he dit, no? Els objectius per fases. Això és molt interessant. Nosaltres, per exemple, el que fem és tenim 5 fases marcades al llarg de la temporada, treballem sempre 2 castells per sobre del nivell de plaça. Llavors, si el nivell de plaça són castells de 7, nosaltres a l'assaig estem descarregant els castells de gamma bàsica de 8. A la segona fase és el moment que decidim treure els castells de gamma bàsica de 8. Com que ja els tenim rodats, podem preparar un tipus d'assaig que impliqui treballar el 5 i el 7 de 8, o el 2 de 8 i el 5 de 8. I així, alternadament. Per tant, sempre intentar tenir el nivell d'assaig 2 passes per sobre del d'això. I això també respon, perquè moltes vegades la pregunta que ens fem és no tenim gent a l'assaig, la nostra colla no respon, no sé què. En el nostre cas, sabem que el volum de gent a l'assaig és progressiu en èpoques de temporada. I el que hem mirat de fer és fer un calendari tècnic que respongui al volum de gent que nosaltres tenim. No podem aspirar més. No podem aspirar a assajar, seguint el d'això, un 4 de 9, quan la colla ens està responent a nivell de 4 de 7. Llavors, com que no podem aspirar-hi, el que has de fer és planificar, o el que nosaltres fem és planificar un tipus d'assaig en acord amb el volum de gent que tens allà. I com que la nostra motivació és principalment tècnica, sempre 2 passes per davant per allò de la pastanagueta. Això és la nostra gran carta, en el nostre cas, perquè estudiem la colla des d'una vessant principalment tècnica. Evidentment, hi ha tota la part de junta, tota la part social, tota la part d'activitats que complementen aquest espai tècnic. Va. Te passo la pelota. Doncs bé, és difícil continuar després, però bé. En primer lloc, gràcies per haver-nos convidat a Sant Pere i Sant Pau. Ara sí, no? D'acord. Sant Pere i Sant Pau directament té uns orígens que directament estigmatitzaven realment una evolució o un canvi. Sant Pere i Sant Pau, partint de la base, neix d'una sublevació d'una colla històrica com els Xiquets de Tarragona, i ja sabem que de sublevacions normalment els que marxen no són els que acaben millor, d'acord? Doncs aquesta sublevació va ser la que va formar Sant Pere i Sant Pau. Gent
que no estava d'acord amb certs canvis dintre dels propis xiquets de Tarragona i que ni molt menys treballarien per canviar-los. Malgrat això, la formació de Sant Pere i Sant Pau als seus inicis comptava d'uns castellers molt experimentats, castellers de potser amb 20-30 anys d'experiència pujant a castells. És el que té en aquest aspecte la zona tradicional, que comptes d'uns castellers moltes vegades amb un dilatat recorregut, però que per altra banda acaba sent contraproduent per donar més marge i oportunitats a altra gent. Coneixent aquests orígens, la colla va tindre un boom important el 1995-96, però acte seguit va començar una davallada però amb caiguda lliure. Amb caiguda lliure perquè es va agafar una dinàmica completament kamikaze, deixem-me aquesta expressió, on directament s'anaven a fer diades i no pas assaig. Es considerava que els castells havien de sortir amb una altra expressió que m'heu de permetre, el col·loquialisme per cojones, i així s'esperaven que les coses sortissin. Malauradament, aquesta davallada va marmar qualsevol voluntat de seguir creixent i va deixar la colla a un nivell on els màxims exponents eren 3 i 4 de 7. Un cop se toca terra directament, es plantegen com podem tornar a aixecar el cap. Aixecar el cap passa per agafar totes les coses que hem fet malament i anar-les traient. Què coses ens poden anar millor i agafar-nos i aferrar-nos a elles. En aquest aspecte, Sant Pere i Sant Pau va preferir començar deixant un segon pla tota la gent que sí que per categoria o per casta, diguem-ho així, donava un servei o un nivell òptim de castells i començar a trobar gent per créixer sobretot a nivell social. Sant Pere i Sant Pau era la colla de Tarragona que potser se li atribuïa més la festa, és a dir, preferien créixer a nivell social i fent sopars, tot aquest caire de post-diada però sense necessitat de tindre una bona diada, i quan realment s'apretava o es volia incrementar el nivell d'assaig, doncs la gent responia amb negatives de que jo vinc aquí a passar-m'ho bé, no a sortir cansat. Aquí va arribar un dia on se van seure, jo en aquell moment encara era menut, però es van seure i es va decidir pactar un punt de control i canviar completament la mentalitat de colla. Amb això va haver-hi un refús molt gran de tota la colla, de tota la colla no, sinó un gran percentatge que van decidir directament renunciar i deixar la colla. És lleig el que dic, però crec que ha estat la millor decisió que han pogut prendre castellers en aquest aspecte. Castellers que simplement els hi feia por un creixement perquè aquest creixement els hi suposaria un treball excessiu i també una altra frase, si preferien ser cabeza de ratón que no cola de león. Amb un creixement sostingut, fent la colla més gran, les capacitats i les oportunitats de molta més gent marmaven la seva autonomàcia. Això arriba 5 anys enrere, on la tècnica directament va voler treballar uns aspectes molt més enllà de les qüestions socials, que és analitzar com és una temporada per nosaltres. Una temporada per nosaltres a la zona tradicional sempre roman molt el que és la diada de festa major. Fèiem castells ordinaris, dit d'una forma lleu, durant tota la temporada i apretàvem la màquina de cara un Sant Magí, un Santa Tecla i en el cas de concurs, un concurs. Aquesta metodologia feia que durant tota la temporada la colla no pogués estar al nivell i arribat a un concurs o arribat a una festa major s'atiraven castells sense cap mena de garantia. El fet de deixar de ser colla de festa major i voler aspirar a donar un nivell molt més elevat de forma continuada durant una temporada va obligar a planificar una temporada des d'un inici fins al final, marcant diferents etapes. Una etapa de pretemporada on directament se'ls fa pedagogia a la gent de quins són els objectius en aquell petit tram, segon tram, tercer tram, quart tram, i en els anys de concurs fiquem un 5è tram. Dius, home, és molt fàcil anar dividint la temporada i quedes la mar de bé i queda molt maco en un col·loqui dir això, no? Però el més complicat és fer una lectura de com és el transcurs d'una temporada.
a principi de temporada la gent entra fresca, és a dir, com a mínim a la nostra colla, entra fresca, amb moltes ganes de castells, però també aquestes ganes incontingudes de començar i ficar-se a la feina a vegades poden resultar contraproduents. Contraproduents degut a que moltes vegades aguantar un ritme d'assaig continu durant tota una temporada acaba resultant una proesa molt major que l'objectiu que vols aconseguir. Si directament s'agafen els objectius de l'any anterior amb el nivell als quals hem deixat i directament volem començar amb els mateixos nivells, com estem tractant castells límit per nosaltres o castells que li hem dedicat molt temps la temporada anterior, què ens pot assegurar que la continuïtat d'aquest castell sigui tan bona com l'any anterior? I tanmateix, què ens pot confirmar que la gent seguirà estant motivada únicament treballant aquell castell? Doncs, òbviament, nosaltres ens veiem necessitats d'introduir uns treballs paral·lels. Uns treballs paral·lels de castells completament que començaven a ser una utopia, sense anar més lluny, qualsevol mena de folre o d'estructura de zinc, i aquests castells s'anaven treballant. Es col·locaven a final d'un assaig, i d'aquesta manera la gent veia que es podien treballar castells paral·lelament superiors, però sense necessitat de mermar la feina continuada. I aquí arriba el punt d'assaig, un punt d'assaig que considerem que ha estat el motor del creixement de Sant Pere i Sant Pau. Un assaig on abans s'arribava, s'avaluava què hi havia i a partir d'aquí anàvem considerant, la setmana que ve tenim diada a Torre d'Embarra, doncs què volem fer, això? Doncs vinga, anem a assajar-ho. Les coses funcionaven d'avui per demà o d'avui per la setmana vinent. Així no es pot fer cap mena de planificació ni de previsió. El fet de tancar un calendari d'hora i adequar els assaigs a partir de les necessitats de cada diada ens ha permès explicar als castellers, i aquesta és la clau, explicar moltes vegades què volem fer, on volem aspirar a mitjà, curt i llarg termini per fer-los partíceps dels objectius de la colla. Moltes vegades, a mi personalment, m'han recomanat crec que doneu massa informació a la colla. Permeteu-me discrepar, però jo considero que, independentment que hi hagi un equip tècnic i després castellers de peu, tots estem movent-nos en una mateixa línia. Els secretismes no ens porten enlloc, i moltes vegades ens acaben perjudicant. Per tant, començar una temporada, fer diferents col·loquis, però amb una participació de tota la mena de castellers de la colla i que de forma realista ens plantegem diferents objectius. Sí que després és allò de fer consultes no vinculants, que després tu fas el que et dóna la gana, també s'ha de dir, però d'aquesta forma els castellers ja tenen una mena de veu i poden dir la seva. Per altra banda, tot aquest problema d'obrir la colla, d'obrir les decisions a tota la colla, porta el risc que qualsevol fracàs sigui molt més augmentat. Si es mantenen en secret diferents objectius i no acaben sortint, el casteller n'és més o menys conscient. Però si es fan públic tots aquests objectius i després no s'hi arriba, acaba resultant un cop bastant dur a nivell moral. Però és qüestió d'esbrinar quins són els objectius reals per poder-los oferir a la colla. En el nostre aspecte, aquest any que puguem agafar de referència, ni de bon tros hi havia un folre com a objectiu final de temporada. L'objectiu era reeditar clàssiques i recuperar un pilar de 6. Passant per aquests objectius austers, però molt llaminers, la colla s'ho va creure i va veure una oportunitat per assentar-nos en aquest nivell, agafar aquest nivell i progressar més endavant. Paral·lelament, recuperar el pilar i amb la qualitat amb la qual el vam recuperar ens permetia poder optar a unes altres estructures que inicialment a principi de temporada era inviable plantejar-nos. Després, tota aquesta estructura de tots aquests castells, sobretot a final de temporada, passaven per una pedagogia molt delicada a tots els castellers. Sempre hem tingut un problema, ser exageradament optimistes. Aquest crec que és un problema que engloba molt el món casteller, perquè fiquem una vegada dosos a un 2 de 8 en folre no vol dir que hagi de sortir al carrer.
I molts castellers, doncs, sí que n'hi ha uns que diuen, bueno, podem ser bastant pessimistes, però després ens podem moure no amb un optimisme, sinó en un realisme. I Sant Pere i Sant Pau ha marcat un realisme molt exigent degut a que tenim com una exigència abans de sortir al carrer que els castells s'han de completar assaig. Aquest risc o aquest impediment de cara a la seguretat que ens oferia, molta gent es mostrava reàcia. Fins a quin punt estem disposats a arriscar a l'hora de completar un castell completament assaig? Doncs al principi era arriscat, fer un castell complet assaig i cada cop, no estem parlant de castells de 7 sinó castells de 8, doncs això ens suposava córrer riscos. Però aquí arribava el pensament que es va volcar la colla. Oi que hem de fer el castell a plaça? No anem a carregar castell. Això és una cosa que l'hem interioritzat molt. No anem a carregar el castell, anem a descarregar-lo. Quina diferència hi pot haver-hi 3-4 dies abans, 2 dies abans, descarregar-lo assaig respecte al carrer? Si la teva intenció és descarregar-lo al carrer, i tens possibilitats, òbviament, de descarregar-lo assaig, la pressió és menor. Tens elements de seguretat passius com pot ser una xarxa, pot ser, doncs, el terratrèmol, aquí el deixo a un costat, però en aquest aspecte no tens aquestes pressions de por escènica que et poden fer jugar un paper perjudicial a una diada. Sense anar més lluny, aquest any hem fet 5 3 de 8 al carrer, a l'assaig n'hem fet 7. El dia abans de tirar un 3 de 8, sine qua non era necessari descarregar-lo assaig. Arriscat, sí, però per altra banda no he hagut en cap moment convèncer la colla de que érem capaços de realitzar un castell. Moltes vegades una tasca d'un cap de colla passa per motivació. Senyors, aquest castell hi podem arribar, el tenim molt treballat, el tenim a prop. Simplement s'han de donar certes circumstàncies i aconseguir-lo. Doncs no era necessari, la gent era conscient quan el descarregava i vivia aquella experiència que el castell era real i estava a l'abast. Simplement la pedagogia que s'havia de fer en aquell moment era anem a exportar-lo, anem a treure'l. Mentalment el que suposa a la colla haver descarregat un castell i després repetir-lo al carrer és molt menor que no ficar bones proves de cotxador i dir, senyors, veieu? Ho tenim a tocar, no queda pràcticament res. I aquí també entra una vessant de canalla. La canalla acaba decidint moltes vegades el transcurs, l'èxit o el fracàs del castell. Moltes colles, fent una miqueta de recerca, tenen el costum de pujar la canalla fins a cert punt. Si fiquem a cotxador i l'enxaneta fins a esquena de 15. Jo, abans de ser cap de colla, vaig ser durant 8 anys cap de canalla i això va ser una característica que la vaig eliminar completament. Creem punts de control. Un punt de control pot esdevenir positiu o negatiu. En aquest aspecte considerem nosaltres que és completament negatiu. Un nen pujarà totes les vegades que vulguis fins a aquell punt de control, sabent que és assaig, no hi ha risc, pot haver-hi una xarxa. Però quan nosaltres li exigim a aquell nen que superi el punt de control, en aquell punt el nen ja augmentarà la seva pressió i el seu estrès. Considerarà, fins aquí he arribat sempre, i aquí baixo, em fan baixar, o cada dia em fan pujar un piset més, però mai acabo de realitzar-lo tot. I aquí arriba també la figura de pedagogs i psicòlegs dintre d'un equip tècnic. Hem treballat de gran manera el subconscient de la canalla per sobre del conscient. Simular situacions de risc, simular situacions que es poden donar a plaça, sense anar més lluny, crec que ha estat una targeta de presentació d'aquesta dinàmica o metodologia, el 4-8, que va realitzar Sant Pere i Sant Pau al concurs de castells, ni molt menys va ser maco. Va ser una aberració de castell, ja no va pujar amb les millors mides, però després se va anar deformant fins a límits que jo personalment estava veient a veure en quin moment hi havia la llesca. Doncs, malgrat que s'estava deformant, la canalla va seguir tirant amunt. El castell no anava a bon port, siguem sincers. No siguem hipòcrites del que el castell se podia aguantar en més bones condicions, no pas. Però a un assaig simular diferents situacions, com, sense anar més lluny, això ja potser és la tècnica de canalla, però agafar rodes de tractor i fer castells de 4 o de 5 pisos damunt d'aquelles rodes de tractor, les càmeres, no pas lo de fora. Quan s'acarrega una cama, s'enfonsa.
quan una rengla acaba rebent més pes a la xarrancada, també s'enfonsa. Sí que s'exageren totes aquestes tendències que acaben resultant a una diada o un castell real, però després se poden resoldre des d'un punt de vista de subconscient. Quan un nen es bloqueja o quan un castell es bloqueja, difícilment, així de clar, si un casteller se'n va cap a un costat i al cap de colla comença a cridar-li, els seus companys de pis comencen a cridar-li «Sisplau, a l'esquerra, tira a l'esquerra!» Vosaltres creieu que ja no té prou pressió el nano, sabent que l'està liant, que a sobre li estan cridant 3 o 4 persones, doncs moltes vegades no passa per aquí. Assagem-ho d'un punt de vista on no hi hagi tota aquesta tensió o aquest estrès mental, que el subconscient sigui capaç de reconèixer unes sortides en aquelles situacions i que després, quan es donin una situació real i el subconscient passi per sobre del conscient, que aquest tingui la sortida perfecta. Doncs això ha estat, sobretot, una de les claus de cara a assolir qualitativament els castells d'avui. Dotar-los d'una qualitat tècnica molt elevada i donar-li a la colla la confiança necessària per poder assimilar els objectius que se'ns han marcat. I ja acabant, perquè tinc tantes ganes també d'escoltar a l'Aina, s'ha de saber molt bé cuidar la gent. Sempre s'ha considerat o sempre s'han dividit les colles en diferents estaments, canalla, tronc, pinya, colles amb més gust tenen inclús els folres. No deixem de ser castellers rassos tots i totes, d'acord? Crec que és molt necessari tractar tothom per igual, agrair els sacrificis, tot i que a vegades se pressuposen, però en una posició de tècnic o cap de colla, els sacrificis es pressuposen. No estem aquí si no volguéssim estar-hi. A vegades sí que una mica forçats, però hi hem de ser-hi, hi hem d'actuar amb responsabilitat i ens hi hem de sacrificar fins al límit que nosaltres podem donar. Però hi ha molts castellers que moltes vegades sacrifiquen qüestions familiars, qüestions laborals, i no està de més en aquell casteller un cop a l'esquena i reconèixer-li. Això és un tracte molt proper, però aquest tracte proper fa que la mateixa persona dius, parlant clar, en aquest noi li importa una merda segurament per què no vaig vindre l'altre dia o què m'ha estat passant a casa. Però el simple fet d'invertir un moment en conèixer quina és la realitat d'aquell casteller farà que aquell casteller com a mínim tingui un lligam o una concepció de l'equip tècnic molt més bona que no pas un cap de colla estrident, sec, ferm i completament disciplinat. Jo crec que ens hem d'obrir, no estem parlant de jefes ni d'empreses, estem parlant d'entitats socials, entitats que al cap i a la fi la gent hi va perquè vol, no cobren, si cobressin això aniria a un altre nivell completament desorbitat, i s'han de cuidar la gent. Tot passa per ser conscients del que tens a casa, ser una mica tecnòcrata, saber quines són les qualitats de cada persona i saber-les aprofitar. Molt bé. Doncs vinga, jo et deixo el micro perquè estic més acostumada a fer-ho de potència. Primer de tot, dir-vos que estem aquí, és un plaer, és un honor, però crec que nosaltres tres som la ferma demostració de que la nostra colla també té mancances. Us explico. 31 anys? 32? 32, 23, 30. Jo fa 5 anys que soc cap de colla, ell en porta 2 i ell és el seu primer any. Això és un clar símptoma de que les colles no han generat prou recursos a temps. És a dir, que jo amb 25 anys agafés la colla vol dir que la meva colla en aquell moment no tenia més recursos que posar una noia que ve de Mallorca i feia 3 anys que anava amb els xicots. El David, amb 23 anys, no és edat, enteneu-me, per ser cap de colla. Evidentment, és brillant, no?, com a persona, i ja l'heu escoltat, però aquest és un greu problema que patim totes les colles del nostre nivell, que cremem els recursos molt aviat. D'aquí, la meva pregunta ara és per vosaltres, quants heu format part de la tècnica o de la junta? Vale. Llavors, és a dir, no deixo d'evidenciar una mica el que passa a les colles.
És a dir, els de cada dia sou aquí. És a dir, i aquí aniré agafant coses, faré una cosa una mica diferent del que han fet ells, però aniré agafant coses esperant que també us serveixi. Però aquí agafo una cosa que ha dit ell, que diu s'ha de parlar molt amb la gent i explicar, o s'ha de... Expliquem els assajos, comentava el Bian, no? I els diem com ho han fet avui, com ha anat avui, no sé què. Però és que jo, quan soc 4, soc els 4 de sempre, no? I això segurament us passarà a vosaltres. Llavors, el que no faré serà allà pujar i dir, hòstia, vaya merda, que avui érem 4, no he pogut fer el que volíem, no. Doncs agafo i dic, gràcies per no anar a veure el Barça. Us estic molt agraïda perquè que avui Messi estigui fent un gol i vosaltres estigueu aquí, doncs per mi és un honor estar aquí al vostre costat. Llavors, això és molt important, jo crec. És a dir, recordem que els que hi són sempre són els que al final fan la colla gran. Més coses. No sé si coneixeu els xicots, però els xicots també teníem els nostres estigmatismes. Jo agafo la colla del 2011, el 2010 havíem fet 4 castells de 8 en tot l'any. Enguany, a finals d'any, la suma és de 63. És perquè entengueu el que us aniré explicant i com es donen aquests factors. Doncs això, 2010, 4 castells de 8, 2016, 63 castells de 8. Com arribem en aquest punt? Jo agafo la colla i no en tinc ni idea de què és la colla. Llavors, la primera cosa que faig és observar la colla. Jo us miro a vosaltres ara i podria analitzar l'estil de la vostra colla. Veig molta gent universitària, gent que ha format part segurament de colles universitàries, veig que la mitjana d'edat segurament ronda entre els 20 i els 35 anys. El meu panorama no té res a veure amb això. Pagaria per tenir una mitjana d'edat com la que teniu vosaltres, perquè sincerament això és el futur d'una colla. Si teniu un gruix de gent, el que hem d'intentar és que aquest gruix de gent que farà gran la colla no el cremem. Amb la qual cosa, molts d'aquí ja m'heu dit que heu format part de la tècnica. Per tant, això són coses que hem d'intentar cuidar amb el progrés del temps. I us dic coses que nosaltres estem fent malament, però precisament crec que la xerrada es tracta d'això, d'entendre què ens pot fer créixer. Llavors, observo la colla i m'adono compte que el que dèiem de nosaltres és que érem una colla de quillos, tal qual, que sempre quèiem, i que érem els 4 gatos, tal qual, i molta gent encara segueix tenint una mica estigmatitzada aquesta idea dels xicots, més si esteu cap a aquest cantó, segurament si penseu en els xicots tindreu aquesta imatge dels tios tatuats, d'aquí, no sé què, una mica el que li passava a Sant Pere i Sant Pau, estem en aquesta mentalitat. Llavors, agafem la colla i comencem a observar que aquest és el panorama, que jo no puc començar amb una metodologia de treball, amb parlar a la colla d'una manera, no sé com dir-vos-ho, però molt professionalitzada, sinó que he d'agafar un llenguatge més col·loquial. Llavors, agafem això i els diem, bueno, jo tinc molta gent que ve a fer castells, allò que dèiem de la gent que ve a fer castells i gent que ve a passar el rato. I aquí hem de contentar a tothom, perquè la gent que ve a passar el rato, quan hagis de fer castells grans, et serveixen. Llavors, només els has de fer entendre que hi ha dies que no poden fallar. Llavors, agafem aquest gruix de gent diversa i comencem a treballar. Comencem a treballar sense manies, que jo crec que això és molt important. És a dir, ja no hi ha ningú que tingui una posició determinada, sinó que comencem. Tu, aquesta mida, perfecte, vas aquí. Tu, aquesta mida, vas allà. I jo diria que enguany o fa 3 anys, potser el 3 de 7, que diré que és el nostre castell que ens ha fet créixer, l'han fet 35 o 36 segons diferents. Per què? Perquè no ens ho mirem. Tu aquí, tu aquí. Això que ens ha generat també una quantitat de recursos inabastables. Nosaltres, el que ens ha permès arribar a 63 és que es posi malalt Juanito, es trenqui una cama no sé qui,
milers d'històries se'n vagi de vacances, nosaltres no tenim això, però etcètera, tenir recanvis. I això és, diria, que el que ens ha fet més grans, el que ens ha fet poder no abandonar mai, des del 2010, els castells de 8 i fer-los amb regularitat i amb solvència. Diria que portem més de 100 3 de 8 encadenats que no ens en cau cap, 4 de 8 de l'estil, etcètera. Llavors, és una mica aquest concepte. Jo fer els castells sencers a l'assaig, estic boja. Vull dir, em dirien que estic boja i això són estigmatismes que la pròpia colla a poc ha anat superant. Enguany nosaltres hem fet el 2 de 7, l'hem fet sencer a l'assaig, evidentment, diria que n'hem fet més a l'assaig, potser en portem 20 a l'assaig i a plaça 16 o 17 n'hem fet. Llavors, bueno, són números que sí que ens han ajudat després a fer les 9 torres de 8 que hem fet enguany. Però, amb això el que vull dir és que els castells han de salvar les excuses, no? O el que a nosaltres ens ha ajudat a créixer és ajudar a salvar les excuses. És dimecres, no tinc ningú, però jo tinc programat que tal dia vull anar a fer la torre de 8. No l'he d'assajar, no. Això no ho faré. Ni que sigui ficaré segons inventats i ficaré 2 trossos. Per què? Perquè potser el dia de demà fulanito em fallarà i aquell paio com a mínim estarà una mica assajat, que després em segueix fallant. Doncs mira, tot això que tindrà menganito, tal qual. Clar, nosaltres també situem-nos. Vilafranca. No som els castellers de Vilafranca, som els xicots, però, clar, això implica les seves dificultats. Vivim al costat de la que durant 25 anys ha sigut la millor colla del món. Com ens ho fem per aconseguir alguna cosa? I la frase que sempre dic, ens hem fet els simpàtics, no hi ha més. És a dir, nosaltres hem treballat, en lloc de ser els millors, intentar ser els més simpàtics. Els millors era molt difícil arribar-hi, no? Però els més simpàtics sí que podíem. Què vol dir fer-se els simpàtics? A mi m'entra un paio per la porta, el Gavi ha sigut el meu cap de pinyes durant aquest any, i els hi fem abraçades. Us ho prometo, ens cauen les llàgrimes. Jo veig entrar gent per la porta del local i em cauen les llàgrimes, perquè penso, hòstia, estàs a Vilafranca i has triat els xicots, quina alegria, saps? Quina alegria. Doncs és una mica això, valorar cada persona que t'entra per la porta, perquè a més, quan té altres opcions. Si a vosaltres us ve un paio de Mataró, no sé si està a prop o lluny. Molt a prop. Sí? Mira que la geografia... Pues si us ve un paio de Mataró li faré la ola, saps? Perquè ella té una opció bona, saps? Però ha decidit venir els xics de Granollers. Després jo ja faré el que sigui perquè es quedi, saps? Perquè aquesta és la gran tasca nostra. Però hem d'aconseguir que entri per la porta. I si ha entrat per la porta vol dir que alguna cosa estem fent. Sí? Si vam fer el 2 de 8 fa poc i ho has sentit, diu, hòstia, els xics, etcètera. Que el 5 de 8 que he vist que no, però crec que... Xup, endavant. Tota aquesta gent, igual d'entrada que de sortida. És a dir, nosaltres també hem tingut molta gent que ha marxat als Verds. Segurament haureu tingut gent que hagi marxat als Capgrossos, gent que... Terrassa també està molt a prop. Terrassa està molt a prop. Bueno, aquesta gent, al igual que el seu dia Sant Pere i Sant Pau, aquesta gent va marxar, nosaltres hem descobert que la porta és gran. Qui vulgui marxar, adéu. Qui vulgui entrar, benvingut serà. Amb tots els peros i amb tots els contres. Jo, quan entra algú per la porta i ve d'una altra colla, o ve d'un altre merder, o del que sigui, sempre li dic el mateix. Aquí, per sumar, benvingut. Per restar, no necessitem a ningú. Llavors, que la colla creixi equilibradament és important, és molt important. Aquí és on tots tenim responsabilitat, és a dir, no val que sigui el cap de colla i el cap de pinyes qui saludi. És a dir, el 50-60% dels que sou aquí també heu d'abraçar aquell paio que ha entrat per la porta. Perquè al final ell tindrà, el cap de colla, el president, tindran 50.000 feines més, i podran estar 2 minuts amb ell o el que sigui, però vosaltres tindreu el contacte directe i sereu els que realment fareu que aquella persona es quedi.
que al cap d'un mes i mig, quan se li entregui la... no sé com ho feu, se li entregui la camisa i pugi a l'escenari, hòstia, aquell paio s'ha de sentir orgullós de portar la camisa, i això és molt important també d'entendre, saps? Que entri els xics de Granollers, que aquell paio porti l'escut i que pugui anar per les places fardant de camisa amb el pantaló blanc net, que també és important, ben enfaixadet, etc. Tot això és el que fa créixer una colla. Nosaltres, des del 2010, tots els processons i cercaviles, la canalla davant, amb faixa, cap de colla i cap de canalla al capdavant, les gralles al darrere, tota la colla al darrere, tot això també és imatge i tot això ajuda a que el poble es reflexi. 20 tios borratxos a darrere no ens ajuden gens. No ens ajuden gens. I això és molt important. Nosaltres, perquè vivim moltes processons i sabem de què és aquest estil, però això també és molt important per imatge de la colla. D'això va caure simpàtic. Es tracta de que el caure simpàtic inclogui aquella gent que durant 20 anys ha sigut els castellers de Vilafranca i que diguin: hòstia, els xicots ho esteu fent bé, quin canvi que heu fet els xicots, Això és el que ens ha d'omplir més d'orgull. Els objectius tècnics arriben amb l'entrada de gent, amb objectius ben fets i, el gran secret, copiant-se dels bons. No ens enganyem. Aquí qui digui que no ens hem copiat dels castellers de Vilafranca, miente. Saps? O això que estan fent aquests paios, evidentment ens acabarem copiant tots, però te còpies dels que ho fan bé, no et còpies del que estan fent les coses malament. Aquest és el secret tècnic. Doncs això, una bona programació de temporada. Nosaltres, per exemple, quan programem la temporada objectius màxims i objectius mínims. I normalment la cosa sol anar pel mig, quan va pels màxims dius: hòstia, això em comença a descordar cap aquí, anem a veure si podem obrir un altre objectiu. Però no hi ha més que això. L'anècdota clara aquí és el 4 de 9. Us explico com arribem als xicots del 4 de 9. Perquè tingueu també la mentalitat de la nostra colla. Nosaltres volíem guanyar el concurs. I no hi ha més, no hi ha tutia. Portàvem 3 anys perseguint-ho, i l'únic objectiu real i clar era guanyar el concurs. Perquè a nosaltres ens agrada competir. Llavors què vam fer? Vam començar a preparar els castells que sabíem, havíem descarregat el 3 de 9 per festa major, el 5 de 8 l'havíem carregat i sabíem que ens podia també donar molts punts al concurs, i 2 de 8, que fins al moment ens havia donat molta solvència. A 2 setmanes del concurs comencem a veure fotos, imatges dels xiquets de Hanso. I 2 setmanes abans, ho vau veure, van començar aquí, van començar a arribar algunes imatges de que potser provaven el 3 de 9, de que... Després s'han demostrat altres coses, no? Però de que potser venien a fer el primer 3 de 9, etc. Bueno, què hem de fer? Doncs comencem a assajar el 4, no? Anem a guanyar, llavors necessitem tenir més cartes per si la victòria es posa xunga, doncs tenir-les dintre la butxaca, no? I jugant, una mica en broma, dèiem, bueno va, doncs un dia hi fiquem terços, a veure com es mou. Hòstia, si ens queda millor lligat que el 3. Bueno, el següent dia fiquem quins com si res, a les primeres de canvi. Hòstia, els quins reals, que això per nosaltres ja és... Bueno, molt bé. Fem un 4, també canviem 4 coses del 4, fem un 4 molt lleugeret, el qual podem baixar 2 terços a segons. Bueno, m'enteneu, Parlo de 8, però... Bueno, total, que arriba el dia del concurs, nosaltres teníem aquest 4 que havíem fet diverses vegades fins a 15, el de sisens no ens hi cap al local, és l'excusa que utilitzem, però no acostumem a tenir prou peu per ficar-hi sisens, aquesta és més aviat la realitat del que ens passa també. Llavors arriba el concurs, ja sabeu com va anar, no? I éreu allí. Amb l'actuació guanyàvem, ens donaven la victòria. Vam estar potser 25 minuts de rellotge, que l'Aram em tenia allí amb el cor encongit a veure si provaven el 3 de 9 o no. Llavors, un cop ens diuen que no, nosaltres ja descartem de fer el 4 de 9, tot i que vaig tenir 10 apretades de ai, avui és el dia, mai serem tanta gent, etc.
refrena una mica la massa, que això també estem acostumats a fer-ho, i passat el concurs els hi diem, escolteu, el 4 de 9 és un castell real pels xicots. Qui no ho vulgui pensar així és que no ha estat als assajos, que no ha vist com tenim el 4, que no coneix realment el potencial que tenim ara mateix. Qui vulgui sumar-se a aquesta idea, des d'aquí fins al Roser, assajarem el 4 de 9. I el 5 de 8 perquè ens el mereixem descarregar, i el 2 de 8 que és un castell que anirem treballant. Deixarem més de banda el 3, perquè també hem de ser conscients que 3 de 9, 4 de 9, 5 de 8 temporalment a l'assaig és impossible. Llavors sacrifiquem el 3 de 9 i ens centrem en el 4. Fem molt bones proves, fem molt bons assajos, li col·loquem dosos amb el folre a terra, etc. Arriba el Roser, carreguem el castell, mogudet, però el sabíem llegir, surten els dosos perfecte, surten els 600, pam a terra. Estàvem molt contents, estem parlant d'un 4 de 9, jo sincerament veig aquella imatge i em costa de creure. Si ara us diuen que els xics de Granollers en 2 anys esteu fent el 4 de 9 a les punxades... Passem tots a fer-ho. Oi que no us ho creieu? Oi que us costa d'imaginar aquesta idea? Doncs això mateix ens ha passat a nosaltres. Això mateix ens ha passat a nosaltres. Evidentment, cadascú ha de trobar els seus al·licients. En el seu moment, el 3 de 9, el nostre al·licient per nosaltres és de Sant Fèlix. Sabeu la gran història de relació-amor, que després hem sigut nosaltres qui hem renunciat a ser-hi. Però durant molts anys se'ns havia dit que fins que no tinguéssim aquest castell no hi podríem ser mai, no sé què. Aquest castell ara l'hem fet, no? Evidentment estem lluny per Sant Fèlix i s'hauran d'estudiar moltes coses, no? Però en aquell moment aquell al·licient ens va servir molt, per tant, trobeu una mica la lectura interna de què és allò que us farà créixer. Per mi, del que em sento més orgullosa, 54 castells de 8 bàsics. Crec que això és la gran brutalitat que hem aconseguit. Això és el més gran, perquè vol dir que hem generat recursos, una barbaritat. El passat diumenge vam fer, no sé si ho sabeu, vam fer el 4 de 8 amb 4 dones de terços. No per res, és a dir, jo no soc feminista, no sé si m'enteneu, no és perquè jo sigui feminista, és precisament perquè crec que ties com jo a totes les colles n'hi ha moltes. Ties com jo a totes les colles n'hi ha moltes, l'únic que falta és oportunitats. I el que fa créixer una colla és donar moltes oportunitats. Quan tu dones moltes oportunitats, generes moltes coses, generes molt fruit. Potser no immediats, segurament de futur, però és el que al final acaba sembrant la llavor per poder passar exponencialment en castells de 8, que crec que és al final el gran hàndicap en el que ens movem ara. Fer molts castells de 8 per algun dia pensar en algun castell de 9. I teníem molta llista, però crec que us ho he anat dient així tot i ja està, doncs moltíssimes gràcies. Si us sembla i algú té alguna qüestió, vinga sense vergonya, no em feu tirar a mi la meva llista. Jo faig pregunta d'ignorant total, no soc de la tècnica ni casteller gairebé. Heu parlat, i la meva felicitació, de qualitat, això m'ha semblat molt bo, i heu parlat de creixement cap amunt. Podeu dir la dada que teniu de creixement en horitzontal? O sigui, quanta gent són cada colla, ja sabem quan creix, però en quina massa, en quina pinya compteu i quin percentatge assisteix als assaigs? Començo jo, que segurament sé que tinc els números més xungos. Jo et diria, i t'ho estic dient així sense tenir números ni paperets, jo et diria que... Veus? Mira, els dimecres devem ser entre 50 i 90. Els divendres devem ser entre
80 el dia dolent, útils, us estic parlant de castellers útils, més la canalla, etc. Més els que seuen al pòdium. Aquí som la canalla, en aquests mig. No, més la canalla, etc. Clar, la canalla nosaltres som 30, potser. Això són 60 pares, No, 30 hàbils o... Nosaltres tenim molts nens i sense pares, també. Clar, aquí està la qüestió. Parlem de 30 de canalla hàbils o... No, 30. Sí, parlant 30. Això és una utopia. Sí. 30 avis que posem sobre. Sí, no. No ho té ningú, crec, 30 de canalla. Els millors que... I els divendres ens mouríem en aquests números. Sí que és cert que, si contem, hi ha una dada, que és la d'entrega de camises. Nosaltres segurament enguany haurem repartit unes 60 camises? 58. 58 camises, veus? El problema aquí és que costa molt dir les que queden i les que es queden habitualment. Per això et parlo dels assajos de fluxes de gent, perquè per mi aquesta és la dada real. Després el concurs diria que vam ser 500 i per festa major vam rondar els 300. Ara, el passat cap de setmana a Altafulla devíem ser 95 persones hàbils. Ens movem aquí. Nosaltres. Jo en aquest aspecte, aquesta qüestió la tenim molt controlada. Aquest any, l'any passat ho fèiem així improvisat, però aquest any Sant Sant Pau compta amb un sistema de control d'assistència. Es va començar a Vila de Gràcia, però després nosaltres ens el vam personalitzar, on la gent té una aplicació mòbil i després quan arriben a l'assaig tenen dues tauletes aquestes electròniques i fitxen, com si diguéssim. No és el fet de fitxar, sinó que és el fet que se'ls presenta una televisió a l'equip de pinyes i a partir d'aquí poden anar muntant les pinyes i amb un sistema informàtic se col·loquen els huecos, si ha vingut moltes vegades, al seu lloc habitual. D'aquesta forma sí que hem pogut fer una mitja d'assaig. Els dimarts oscil·lem entre 60 i 80 persones i els divendres aquest any sí que estem més que entusiasmats, que solem rondar entre els 70 llargs i sense nivell d'exagerar els 110, podem ser. L'últim assaig, sense anar més lluny, sí que n'érem 130, però bueno. I després, en quant a diades aquest any, la que té més bons registres al concurs de castells, que eren 530, el concurs de castells a Tarragona és una cosa completament diferent. A Tarragona, el concurs de castells, hi ha gent que potser ve cada 2 anys només aquella data, o castellers que han passat durant molts anys a la colla, només venen Santa Tecla i al concurs. És una cosa completament diferent. I aquest any sí que era una cosa vertiginosa i molt complicada de gestionar. A nivell de pinyes es van perdre. Però després, una diada aquest cap de setmana en vam ser 200, de gent, el volum de gent, realment Sant Pere i Sant Pau és el que ha fet més, créixer horitzontalment. Aquest any hem donat 63 camises, el divendres en vam donar les últimes 12, i com a referència, l'any passat en vam donar 38, i d'aquestes 38 han continuat 32. Per tant, és una cosa que sí que nosaltres la mirem molt i la controlem molt. Nosaltres a nivell de números estem un palet per sobre. Nosaltres estem movent un gruix de gent en dimarts d'uns 80-100 persones i en divendres entre 90 i 130. Però la diferència, pel que entenc, és que aquests som també els que estem a plaça després. És a dir, el nostre flux no augmenta molt en percentatge del que tenim a l'assaig i el que tenim a actuació. Així com altres anys sí que és cert que els números es movien per aquí, es movien per sota els 60, 80 en dimarts i arribàvem als 100 en divendres. Evidentment, traiem concurs de banda, o pre-festa major o pre-diada, que són moments on el pic pot pujar a 180 persones, 160, 180. Aquest era d'això. El que passa que, per exemple, aquest cap de setmana nosaltres vam anar a fer un 2 de 8 en folre amb els que érem assaig el divendres. I estem parlant d'entre 125 i 130 persones. En aquest cas, un pèl just, fet just, no ens enganyarem, just per fer un 2 de 8 en folre.
però ens movem en això. Aquesta temporada 2016 hem aconseguit fidelitzar molt el que és assaig, però no augmentem massa més la massa a 30 dies puntuals a plaça. A nivell d'entrada nova fem 4 entrades l'any i ara si em fas fer la suma, sincerament no me'n recordo. Per tant, ho fa una màquina. No crec que arribem a les 30 persones d'entrada aquest any, però més o menys cada any, excepte un pic que vam tenir molt fora el 2012, que sí que vam tenir una entrada unes 60 persones. Nosaltres el nostre gran hàndicap és que no tenim tap pel forat. Nosaltres ens entra força gent, però també alhora se'ns en va molta. Tenim, tal com raja, se'n va. És un dels grans mals que tenim nosaltres com a colla. Tenim un equip, abans parlàvem molt de la part tècnica, tu has fet molta menció a la part social. Nosaltres tenim 3 equips que s'encarreguen d'això. Tenim l'equip d'àrea social de la Junta, on s'encarrega de generar dinàmiques per la colla, intentant sempre aglutinar tot el gran gruix. Tu abans comentaves, miro la colla i veig gent universitària. La teva colla és diferent i la nostra també. Nosaltres també tenim molt universitari i molta gent jove, però tenim un problema molt gran amb la gent gran. Nosaltres tenim una franja d'edat de gent gran que no hi és. I no hi és, entre altres coses, i aquí és aquesta part de culpa que tenim nosaltres, que no sabem fer, no tenim la d'això, i és que no sabem generar activitat per la gent gran, per la gent més gran. No sabem generar una activitat per la gent d'entre 40 i 60 anys, que se sent gent més gran, per la gent d'aquesta franja d'edat, no en sabem. Tota gent que té d'aquesta edat ens acaba marxant, igual que a nivell de jovent tenim molta entrada, però alhora també tenim molta sortida. Aquest és el gran mal, no sabem posar el tap aquí. Si el sapiguéssim posar, doncs estaríem en una altra línia. Després tenim un equip de benvinguda. Sí que nosaltres també anem personalment, però és el que tu dius, és a dir, la gent de la tècnica som sempre els mateixos. Nosaltres, per exemple, tenim un problema l'any que ve, i és que estem en quadre a nivell de tècnica, per exemple. Per què? Perquè cremem naus. Tenim molta gent jove, gent que porta 8 anys treballant per la tècnica i gent que està cansada, perquè el nivell d'exigència d'una temporada és molt gran. De temporades progressives, encara que no ho sembli, és molt més difícil, perquè arribar-hi es pot arribar. Mantenir-s'hi és complicat, i evolucionar ja no t'explico. I això crema molt a la gent, Llavors, en aquest sentit, tenim un equip de benvinguda que ens ajuda en aquesta tasca de fidelització, ens ajuda en aquesta tasca que cada dia que entren per la porta se'ls saludi, se'ls reconeixi, de buscar-los padrins, una mica aquest encaix de la gent nova que va entrant, que es vagi sentint el que deies tu, que és la seva colla, que se sent en una situació familiar. Jo volia complementar una cosa que deia el Biel, jo també. Ell és l'Àlex, l'altre cap de colla. Quan presentem el projecte, el que demanem és un equip de junta que treballi amb nosaltres en paral·lel, totalment en paral·lel. De fet, ens van presentar junts. Altres anys a la colla hi havia la tècnica es presentava per una banda, la junta es presentava per una altra, el president anava fent per aquí i el cap de colla anava fent per allà i no hi havia cap mena de connexió. I a part que la junta estigui amb el mateix projecte que la tècnica, el que vam demanar és que la junta tingués gent que havia sigut a la tècnica per poder llegir realment les parts de la temporada, els problemes que hi ha gent socialment que no repercuteixin tècnicament, o al revés, o l'evolució tècnica pugui evolucionar socialment. Ens havíem trobat que hi havia presidents que de la gestió d'entitat molt bé, però de gestionar una colla castellana no sabien, perquè potser valoren més abans això fer un sopar que promocionar un assaig important abans d'una diada on es va fer el primer 4 de 8 de la colla. I amb això sí que ens ha funcionat, però tornem a estar amb la contradicció de que, com que hi ha gent que havia sigut a la tècnica, es crema, es cansa i durant poc en el càrrec. Té una part molt bona i una part dolenta. Quants són els mandats aquí? 3 anys. Que raro, això. Bueno, està bé.
Bueno, això és una discussió, és un tema històric. Abans eren de Obligats els 3 anys? No, Quan agafes el càrrec, presentes per 3 anys? Presentes per 3 anys i pots dimitir l'endemà. Agafant això, és un factor que a vegades acaba denotant un canvi molt exagerat d'una temporada a una altra. Quan es canvia de junta, o en aquest cas de tècnica, no n'hem parlat, però en aquest aspecte crec que és important tenir-la en compte perquè un creixement o una estabilitat sigui sostinguda. Moltes vegades això que han anat comentant l'Aina i el Biel, que la gent s'acaba cremant, és evident, hi ha moltes vegades que tot arriba a una fi i es decideix, doncs, mira senyors, el nostre equip fins aquí arriba, canviem. Es pot cometre, considero jo, un greu error, que és canviar per complet. Tanmateix, és difícil una implementació com un canvi novament i tornar a començar una implementació amb una altra persona. I després, quan hi ha diferents, és evident, un col·lectiu de gent, hi ha opinions diverses i a vegades se poden posicionar tant en contra que poden fer el llit. Doncs el fet que tu, el teu propi equip, si saps que has d'anar ja marxant o que és l'última temporada, sempre nosaltres intentem anar incorporant futures promeses que poden arribar a ser cap de colla perquè comencin a entrar a agafar el ritme amb els castellers, tindre la mà esquerra, ser percebedors de la realitat que des d'un punt de vista del davant, i d'aquesta manera el canvi no és tan exagerat ni és tan dràstic. I després, aquests diferents bàndols o diferents opinions que pot haver-hi la colla, al cap i a la fi, una tècnica treballa per la colla, no treballa per uns simpatitzants o per uns detractors, treballa per la colla en si mateixa. Per tant, s'ha d'intentar trobar una pau parlada entre diferents estaments de la colla i incorporar els teus equips, no a les primeres línies, però sí a segones línies, a membres de tota la diversitat de la colla. Potser no tens tant feeling, ni t'arribes portant bé, ni coincidiu en tots aquests aspectes, però tindrà tranquil el seu mercat, el tindrà tranquil. Al cap i a la fi, el fet que una persona d'un bàndol contrari o d'un sector contrari forma part del teu equip tècnic, aquesta persona, a evitar que li caiguin pedrades al seu propi sostre, també gestionarà i farà pedagogia al seu sector. Per tant, jo sempre he considerat que aïllar-te completament de la colla i dir, jo tiraré per aquí, a diferència de l'oposició que hi pot haver-hi. Jo crec que això és un error perquè no és com a política, que al cap i a la fi treballes, tu fas els teus d'això i quan marxes et torna a entrar un altre i t'ho canvia tot. Jo crec que una colla castellera el creixement ha de ser tan regular i continuista que canviar dràsticament quan les coses van bé acaba sent bastant contraproduent. Jo agafant el que tu dius, afegeixo que no només incorporar gent de diversos grups, sinó també de diversos grups de detractors, és a dir, en favor o en contra de la tècnica, això és importantíssim. Jo afegiria, a més, gent que pugui arribar a tothom. Ens podem trobar amb tècniques, que dèiem abans, molt joves, i les tècniques molt joves arriben a un sector de la colla. Pots fer una tècnica de gent molt gran, més gran, i que arribi a un altre sector de la colla. Llavors, una tècnica i una junta transversals en aquest sentit, pares de canalla, jovent, gent més gran, gent més gran, els detractors, el no sé què, és a dir, al final us explico una cosa, la nostra bicefalia, nosaltres el fet de ser dos caps de colla ve per dues coses. Primera, que històricament a la colla ens ha funcionat molt bé i et treu molta pressió. Entre dues persones arribes a diverses coses a nivell de logística, de pensar, de configurar, de tal, de qual. Però no ens enganyem. També entra un tema d'arribar a la colla. L'Àlex arriba a un sector de la colla que jo no hi arribo. I jo arribo a un sector de la colla que ell no hi arriba. I en aquest sentit, allà on arribem nosaltres, hi arriba el nostre cap de pinyes o hi arriba als ajudants de canalla. Què intentem d'aquesta manera?
tenir tota la colla coberta. Tota la informació, tot el rum-rum que es mou, totes les confiances, que la colla tingui confiança amb la tècnica. No estem per sobre ningú, formem part del mateix nivell que tothom, però ens ha de poder arribar la informació. Moltes vegades sembla que un cap de colla, que un president, que un cap de pinyes, estiguem per sobre del bé i del mal i sapiguem i tinguem la fórmula màgica de tot. I això és mentida. I el que intentem, tenim tècniques molt obertes a molts sectors de la colla, és que tota aquesta informació acabi fluint endavant i endarrere. Una mica el que deies tu, ser transparents, tenir aquest punt de transparència amb la colla. Perquè al cap i a la fi, qualsevol opinió dispersa, al final, és el que t'ajuda també a créixer. Que després fas el referèndum i ho incorpores o no? Ho incorpores abans o després? També ens ha passat, a nosaltres algun cop, opinions, no, hosti, això, va, vale. Però al cap de 3 mesos ho estàs fent, perquè tenia un sentit en aquell moment, potser l'anterior, no? Per tant, és interessant també això que a l'hora de formar una tècnica o a l'hora de tenir representants que cobrim tot el sector social, perquè és la manera que quan algú entra també se senti representat en la gent que està al capdavant de la colla, en la Junta com a tècnica. Algú més? Per tirar la llista? Tens llista? Vosaltres que heu dit que sou colla resultarista, vosaltres perquè ho has dit tu mateix i tu perquè has dit que aneu a competir al concurs, quan us trobeu que heu marcat un objectiu molt clar i pel que sigui no el podeu assolir o no l'assoliu, el porteu a plaça i el queda encarregat o l'intent, llavors la colla com us reacciona i com vosaltres tracteu això? Per exemple, us fico en el nostre cas, vam anar a concurs amb un objectiu claríssim, la Torre de 8. La vam carregar. No. Les setmanes següents, que ho hem estat arrossegant fins ara pràcticament, hi ha hagut una baixada de gent molt gran. 1, perquè és postconcurs, i 2, perquè aquest objectiu que l'havíem marcat tan clar i que havíem assolit a Valldoreix no es va aconseguir. Vosaltres això com ho gestioneu a nivell de colla? Bueno, jo que soc o érem més de fer intents i aquestes coses, doncs empatitzo més, no?, amb això. Llavors, crec que, no sé si ho vau fer o no, però vau parlar just a l'acabar l'actuació del que havia passat? Sí? I vau parlar en positiu o en negatiu? Vull dir que el to és molt important. O el que jo he vist amb el temps és que el to és molt important. És a dir, si tu no els ofereixes res més, evidentment allò ha sigut un fracàs i no passa res, ho pots dir. Nosaltres anàvem a això, no ho hem fet bé i hem fracassat en aquest sentit, però no hem acabat aquí. Evidentment tenim un temps per millorar. Avui ens ha servit com una lliçó, perquè jo crec que cada cop que caiem aprenem moltes coses, ens alliçonem molt i a vegades sense caure. Jo, per exemple, soc anti-xarxes, també us ho diré, segurament ells són pro-xarxes. No en tenim. Ah, vosaltres no en teniu? No, bueno, sí, la torre. Vale, nosaltres no. Nosaltres el Pilar i ni això quasi. Llavors, crec que se li ha d'oferir a la colla quan té un... Això és com un dol, no? És a dir, tu tens un esdeveniment traumàtic, no? I has de fer un procés de dol, vale? Pots dir-li a la gent, d'acord, si esteu molt tristos i us heu de quedar un dia de reflexió, fins i tot amb to de conya perquè la gent entengui del que estem parlant, Vull dir, a vegades és bo fer mofa quan estem parlant d'aquest nivell, si ningú s'ha fet mal, etc. Nosaltres ens ha passat que quan s'ha fet mal diverses persones, evidentment aquell moment traumàtic és encara més gros, perquè la gent pensa que no se'n sortirà d'allò. Llavors, es pot fer mofa, és a dir, es pot dir, no us preocupeu, si necessiteu fer un temps de dol, feu-lo. Ara, el divendres, el que es mereix aquest castell i tota la gent que l'ha estat treballant durant aquest temps és tornar a ses anys. I això és el que es mereixia. Menganito, fulanito, no sé què, que, com bé ha dit ell, han dedicat les hores, han renunciat a la família, han deixat d'anar a veure el Barça, tornar-hi.
perquè no hi ha més. En els castells, per sort, el millor que pot passar és que hi tornis. Pots tornar a caure, però segurament tens molt menys números de caure quan hi has caigut. I jo crec que això és important de dir-ho a la colla, a la gent. Necessites fer un temps de dol, fes-lo, però la dignitat més grossa és tornar-hi. I ens ha funcionat, històricament. Ens ha funcionat. Jo quan parlava de colla resultadista no ho parlava en positiu, justament. Ho parlava en negatiu. És a dir, he fet una exposició molt ràpida abans, perquè tenia com moltes idees a exposar, ara més amb calma i més centrat en aquest tema. Nosaltres som una colla resultadista perquè la massa social se'ns mou, tot i que està canviant aquesta tendència, se'ns mou pel que tu li ofereixes que faràs a plaça. Nosaltres això hem tingut diverses línies de canvi. Ja et dic, no conto resultadista com a positiu perquè no ens agrada anar a buscar el resultat. Una de les línies de treball que hem seguit, per exemple, és no dir quins 3 castells farem a plaça. Tret d'algun dia puntual, concret, que t'interessi, no dir-ho. O no dir què farem, o dir-ne 5. I d'aquests 5 triar-ne 3. Això el que fa és resta pressió a la colla i teòricament creiem que suma interès, perquè tant pot ser que vagis a la part més alta com a la part més baixa. Respecte al que dius, si posem un objectiu i no passa res. Nosaltres tendíem a ser una colla que dèiem tal dia, tal castell. Sí o sí. Això generava 2 coses. Com que era una colla que si no arribàvem no el fèiem, estàvem mentint als castellers. I se'ns deia moltes vegades, que el món casteller, de fet, una de les nostres etiquetes era no paren de fer volar coloms. I és veritat, durant molts anys hem anat així, creiem que estem revertint aquesta tendència també, però fem volar coloms. 4 de 8 a Diada. I arribava la setmana abans de Diada i no estàvem col·locant ni aixecador al 4 de 7 net. És mentida. Llavors, què fas? Vas a Diada, tires el 4 de 8 i et cau? No, no el feia. Directament. Nosaltres no el fèiem. Aquest any hem revertit la tècnica. Aquests anys últims, de fet, no ve nostre ja, això ve dels camps de colla antics, en aquest canvi progressiu que trobem des del 2010, la tendència reverteix. Poques vegades anunciàvem o intentàvem anunciar castell per diada, per tal diada concreta. Llavors el que fem és treballar i quan el veiem allà és quan diem el que deia abans, no? Està a tocar, donem-li 4 voltes més i a la propera diada, doncs si som el volum de gent suficient per fer-lo, el farem. Amb això què hem guanyat? Amb això hem guanyat donar-li importància a l'assaig. Per tant, si un casteller vol un objectiu tècnic, vol aquest resultat, se l'ha de currar. Hem guanyat amb això i hem guanyat en que la frustració sigui menor. Tu després pots anar a plaça amb qualsevol castell i et pot caure, pel que sigui. Nosaltres aquest any, per exemple, tenim els millors resultats en positiu i els pitjors en negatiu. Hem desmuntat 6 o 7 castells, hem caigut de 5 castells quan teníem una mitjana de caure d'un castell i un pilar, perquè ens entenguem. Per tant, aquest any hem estat dels millors resultats i els pitjors. I no ha estat mai perquè hàgim anat a tirar un castell que no teníem a plaça, han estat per altres factors. Fas una temporada més arriscada, caus més, ja està. Més castells de mal de 8 que mai, doncs tens més possibilitats de caure. Però en aquest sentit, la reversió que hem fet, o el canvi de mentalitat que estem intentant fer amb la nostra colla és que no hi ha un objectiu per una diada, sinó que l'objectiu tècnic és assaig. I quan aquest objectiu tècnic assaig està assolit, llavors surt del pas. I així evitem, com si diguéssim, aquest punt. Et contesto una cosa que tu has preguntat. Què feu després que ens passin els concurs? Ells van descarregar tots els castells i la setmana següent, segons va dir, era un desert el seu assaig. Vull dir que no és necessari que les coses et vagin malament perquè sigui un desert. Després d'una exigència molt gran, també hi ha un punt de baixada i això s'ha d'assumir, és a dir, no cal deixar-se una mica de dir, hòstia, ens ha caigut el 2 de 8, per això són tan pocs. Després d'una fita com el concurs, el normal és que hi hagi un decreixement de gent. I jo et prenc la paraula a tu també ara, que vas dir algunes declaracions que ens van servir molt a nosaltres per fer un discurs abans d'un assaig. Sí.
I és que a vegades és més difícil el post bona diada que el post mala diada. Postconcurs, l'Aina es planta en una entrevista i diu: haver fet clàssica a l'actuació després de concurs té un mèrit increïble. I tenia molta raó. Nosaltres després de concurs també vam fer clàssica i ens va caure un castell bàsic, que en portàvem 10 de cada. Per tant, moltes vegades la gestió post bona diada és més complicada que la post mala diada. Perquè una mala diada, concurs, us cau el 2 de 8 en folre, però és que una setmana abans, o 2 setmanes abans, ens havíeu demostrat a la cara que el teníeu. Per tant, una mala diada la pot tenir tothom. I crec que aquí és on entra una mica aquest treball-assaig, que si el resultat assaig es dona, tu pots tenir una mala diada, et pots cagar en el que sigui, pots tenir aquest moment, aquest procés de dol, i tu a la colla, el missatge que li dones és: el castellà el tens assaig. Per tant, a plaça hi ha tota una sèrie de factors. Jo parlava amb uns quants de vosaltres a Valldoreix i ens dieu: i què fareu a concurs? Estem treballant 2 de 8, 5 de 8 i 7 de 8, però clar, avui no hem pogut ni carregar el 2 de 8 en folre, que l'hem hagut de desmuntar. I alguns va dir: va, això rai, vosaltres el concurs us dona molt bé. Nosaltres sempre caiem. Això? Això passa, però no és perquè no tingueu la feina feta. Hi ha altres factors que són condicionants. Nosaltres caiem sempre per festa major. Fa 10 anys que caiem per festa major. 10 anys. I podem portar castells treballadíssims i acabem de descarregar el 5 de 8 i tornem i pel cap. I hi ha diades que se't creuen i diades que no. I baixem a l'esperidió i fem qualsevol cosa i no ens cau. I hi ha diades que es creuen, hi ha situacions d'aquestes. Per això la clau, per nosaltres, ha estat l'assaig. L'assaig, l'espai de l'assaig. I una vegada està l'assaig, després pots dir quan ho treus, com ho treus, que no sé què, no sé quantos. Però l'assaig és l'essència. Si tu a l'assaig aconsegueixes la gent tenir-la motivada, tenir-la contenta, sentir-se a gust, tal i qual, l'altre vindrà per si sol. Jo et dic, jo en relació a això, aquest any, la situació d'haver de regenerar en cas de caiguda, només l'hem tingut un dia, que va ser Figueres a principi de temporada, i com era la primera diada, vam caure 2 de 7, i de la forma que va ser, la gent no ho va interioritzar ni li va donar importància en aquest aspecte. Però aquest any nosaltres hem tingut un moment, un impàs, que va fer molt mal a nivell psicològic, que va ser després de Sant Magí, fem una clàssica amb un pilar de 6, la colla estava treballant a bon nivell al folre, i a les colònies que realitza la canalla després de Sant Magí cada any, en un castell inflable, la dosis del pilar, el braç veieu recte, 90 graus al revés. Primer terme, això ho veu la canalla directament perquè estaven amb ella. Els nens no els hi vam tornar al coloni i deixar-nos al sol els 2 dies. I després la colla, mica en mica, se'n va anar assabentant. Hauríeu d'haver vist l'assaig el dimarts després de tornar de colònies. La gent no volia mirar-nos a la tècnica a la cara perquè consideraven que era l'inici d'un calvari. Perquè portàvem treballant moltes setmanes, els castells, tots els que portàvem, 3 de 8 fet, 4 de 8 fet, 2 de 7 fet, i la de 6 fet. Era Sant Magí, ens quedava Santa Tecla, el concurs, i si sortia alguna cosa més. Ens queda la meitat de la temporada i acabem de perdre la bala més important. Doncs aquí va entrar un joc de pedagogia, però més de pedagogia ens vam donar compte que la colla m'ha durat molt. M'ha durat molt fins al punt que vam acabar mitja hora abans l'assaig perquè requeria una explicació als castellers. L'operació era el dia següent, l'havien d'operar, i la colla venia expectant, i jo us diré que a l'hospital, primer que tenim 3 persones treballant allí, se'ls va prohibir categòricament que anessin retransmitint, i és així de frívols, retransmitint com anava, perquè crec que no se n'havia de fer gaire ressò i la informació s'havia
aquí sí que hi ha hagut el pragmatisme. S'havia de donar estratègicament la informació com anava sortint. Aquest aspecte no va ser per part nostra, sinó per uns components. I ojo aquí la sorpresa cap a bé que ens vam emportar. Uns components del bàndol de tractor, però que en aquell moment estaven exercint una tasca liderant tot el treball dels folres, que van demanar la paraula i van dir: senyors, diu, no és etern, una lesió no és eterna. Que ens diguin, primer de tot, fins quan durarà aquesta lesió i fins quan pot durar, i nosaltres paral·lelament anirem treballant. Trigarem més? Trigarem més. Trigarem menys? Trigarem menys. No he trobat una sola persona a Sant Pere i Sant Pau que ens tirés encara que quina putada no haver pogut fer el pil abans. Al cap i a la fi tot han estat beneficis. D'haver-lo de fer a Santa Tecla a fer-lo el 6 de novembre. Han estat una gran quantitat d'assaig per poder-lo dotar d'una efectivitat molt més alta. I aquí ha entrat també la maduresa que tu li acabes proporcionant a la colla i la capacitat que té la colla per absorbir moments delicats com són aquests. Nosaltres era un moment fortuït i completament extra casteller, però que ens afectava completament a més de la meitat de temporada. No era fruit d'una caiguda, però sí que mentalment era molt dur. Algú més? No, jo en tinc una. Bueno, en tinc unes quantes. Em sembla que ha sigut l'Aina que ha parlat de controlar la massa, gestionar el grup, i la meva pregunta és doble. Un és com us autogestionem vosaltres, perquè em sembla que tots pugeu al tronc, i per tant esteu en el tronc, sou castellers en actiu i aspireu a fer els castells. Com gestioneu això en tant que pugeu al tronc i com us autogestioneu vosaltres? I després, un cop us esteu autogestionats, com gestioneu la massa, com gestioneu la colla? En el moment que ve la colla i t'apreta, i et diu: jo estic en un concurs i a la 5a ronda vull fer el 4 de 9, o vull fer el pilar de 7 3 setmanes abans, o volem fer no sé què. Un exemple ràpid. Jo he canviat molt el meu discurs. Els 5 anys que porto, al final l'he canviat molt. Al principi us diré que donava explicacions absolutament de tot i a tothom i de bona fe. I al final ho he resumit a una cosa. El que faig ho faig pel bé de la colla. I no hi ha més. És el màxim. Sí, sí. I no hi ha més, és a dir, qualsevol decisió que prengui, que faci, que digui, sempre serà pel bé del col·lectiu. Que et perjudico a tu individualment, és que ho sento molt, però és que això no va de tu. És a dir, això va d'un grup de persones que intenten fer-ho el millor possible i per aconseguir el màxim objectiu, no? I aquest és el discurs, diguéssim, que faig a nivell de massa. També és veritat que jo faig una cosa que m'agrada molt i que també em serveix molt, i és que m'agrada molt quadrar els castells. I és la meva manera d'estar també més en contacte amb el que per mi és la gent més important de la colla. Aquella gent que crec que més altruistament ho dona tot, perquè mai surten a la foto. O ara, que hi ha molts bons fotògrafs, una mica més, no? Però abans mai. I aquell moment amb ells allí al mig i d'això m'agrada especialment. I crec que ells també ho valoren positivament. I en quant a mi, et diré també que he passat moltes fases. Jo, els 2 primers anys, quan tenia un assaig dolent, em tancava a casa i plorava. Directament, perquè el líder també, diguéssim, allò de la solitud del líder no és un mite, és una realitat, no? I tu sents que estàs fent tots els teus màxims, però la colla no t'està responent, o els objectius no estan arribant, o has caigut i una nena per culpa teva s'ha fet mal, etc. Assumir tot això amb 25-26 anys, doncs, suposa una càrrega. Ara he aconseguit confiar molt més en la resta de l'equip, i entendre que tota la gent que m'envolta confia en la feina que fem i per tant els hi puc delegar que cantin un castell, els hi puc delegar l'assaig o em puc ficar malalta. I crec que això és important. També m'ha ajudat a mi com a castellera a millorar molt, perquè quan tu estàs pujant un castell i estàs més pendent de 350.000 coses, és molt difícil centrar-se, molt difícil. I jo personalment he viscut
un tema molt traumàtic. Jo l'any passat em trenco les costelles, em vaig trencar 2 costelles, una per 2 parts, fent un 2 de 8, a l'última actuació de l'any, i el primer 2 de 7 per mi era un trauma psicològic que no us podeu fer una idea. Em tremolaven les cames, no vaig dinar ni sopar en 2 dies, bueno, una cosa, tot això, ets cap de colla i per tant has de demostrar que tu estàs tranquil, que no passa res i per tant tens una certa serenor, no? Llavors, la gestió personal que normalment fem els que estem al davant és una mica, enteneu-me i no em malinterpreteu, teatro del bueno. És a dir, fem una mica del teatre de tot està bé, tot és correcte, no sé què, però allò de la procesión va por dentro és literal. És literal i d'anar 3 cops al lavabo, etc. Però tu, com a cap visible, no ho pots exterioritzar. Home, doncs, ho ha explicat el ditet, però és ben cert. Els nervis que passa un alt dirigent d'una colla castellera ni molt menys són els mateixos que poden tindre. No els categoritzarem a més o menys, però sí que són molt intensos. I un casteller realitza la seva tasca de tronc, pinya en aquest aspecte i ha de vetllar perquè la seva execució sigui l'òptima. En canvi, jo no puc evitar pensar en tot, jo exploto el castell i penso en tots els factors que hi pot haver-hi i tanmateix jo estic al tronc en aquell moment i penso, per favor, que la nena, vinga va, i conto 1, 2, els passos, i per què collons he de fer això jo? No hi ha un equip de canalla que ja li ha destinat tota la feina necessària. És una processó realment que anys de vida no sé si me'ls treu, però volum de cabell me n'ha tret. Això és evident. I una cosa que coneixent-me a mi abans d'emprendre aquest projecte va ser recolzar-me d'un equip tècnic per mi mega ultra preparat. Jo tinc una línia de segons caps de colla, que són 3 ex-caps de colla, un l'impulsor de tot el canvi, el Jordi Galla, després un carismàtic i històric del món casteller de la zona tradicional com és un Pasqui, i després una persona superracional i molt moderada, que és un home que es diu Martín. Tots 3 han estat ex-caps de colla, n'hi ha un que no pot pujar ja per qüestions de lesions i per edat, això de l'edat està fent molt mal avui. Però després, entre ells se diversifica la feina. N'hi ha un que correspon a cap de troncs, un altre que correspon a tot el nexe de segons i pinya, i després hi ha un altre que és tronc superior, que és aquest nou projecte que van sortir dels castells d'avui. D'aquesta forma diversifiquem o deleguem totes les comunicacions on jo en aquest aspecte sol arribaria a tot, em suposaria 8 hores diàries i una nòmina, cosa que no hi podem arribar a cap de les dues coses, i d'aquesta forma intentem arribar-hi. Sí que quan un cap de colla puja al tronc, l'autocrítica ha d'estar per davant de moltes coses, perquè si ens dediquem a ser la mà executora de les decisions més importants que té una colla, nosaltres no som menys, és a dir, directament hem de ser objectius també amb el paper que juguem nosaltres. I en aquest aspecte jo soc conscient que a vegades tens més bons dies que dolents, però sempre demano la màxima franquesa al meu equip per dir, nanos, si he estat jo o alguna cosa, o puc millorar o no he estat millor, digueu-m'ho, perquè estem per millorar. Aquí no és en va buscar excuses o tirar pilotes fora, perquè al cap i a la fi la intenció és sumar, i com ha dit l'Aina, totes les decisions que es prenen són per bé de la colla. En cap moment es prenen decisions per un bé individual. No tindria cap mena de sentit, sinó llavors deixem de ser cap de colla i fiquem-nos a jugar un partit de tennis, que és l'únic que és individual. Poc més a afegir del que han dit tots dos, és a dir, han representat molt bé el que significa. A mi per de cabell no hi ha arrugues, hi he posat més arrugues, jo m'ho noto bastant. L'equip tècnic per mi és el més important que pot acompanyar un d'això. Primer de tot, la bicefalia aquí torna a entrar en joc. És a dir, jo fa uns anys que pujo a molts castells a nivell de tronc i l'Àlex pujava a uns altres castells. En certa manera, com que la colla no tenia prou recursos en aquell moment per cobrir les nostres baixes i això implicava fer realment un pas molt enrere, el que vam fer va ser dividir-nos els castells. Després, per situacions
altres, fins que estem generant aquests quarts en aquest sentit, nosaltres som quarts, en aquest sentit quarts, anem generant aquests d'això, doncs hem hagut de cobrir nosaltres les baixes, la vacant aquesta. No? Dit això, jo crec que una de les coses que a més del fet de pujar, a més del fet d'estar pujant i pensant en la canalla, pensant en el no sé què, pensant si passa, el grau de responsabilitat que tens com a cap de colla allà dalt és totalment elevadíssim respecte a, com a mínim el que em passa a mi, respecte potser, i no ho sé, perquè no em puc ficar al cap dels altres, d'un altre membre de tronc. La responsabilitat en el sentit que, aquí tu dius, no? Tu estàs dirigint, però alhora estàs pujant. Alhora estàs pensant en, si no va bé, com reacciono després de l'actuació. A l'hora de... tens una responsabilitat de fer-ho gairebé millor que mai, perquè clar, si no com justifiques que tu estiguis allà, tot i que no t'hi posis tu. El grau de responsabilitat, estar dalt d'un castell i estar al capdavant d'una colla és molt alt. Pagues un preu molt alt. Pagues un preu molt alt intern, pagues un preu molt alt mental i pagues un preu molt alt socialment. Com a mínim en el nostre cas doncs l'hem pagat. Nosaltres funcionem una mica diferent, no sé com funcioneu vosaltres, nosaltres tenim un equip de troncs que decideix. I jo tinc dos papers dintre la colla, jo soc el Biel, quart a Castell de 8, i soc el cap de colla. Llavors, quan l'equip de troncs envia els pamfletos i diu avui a aquest castell, tal i qual, Biel, vas aquí, en aquell moment, Àlex, pujo, vale, pum. La responsabilitat en aquell moment com a cap de colla recau en ell, jo me'n vaig a fer el castell baixo i tornem, gestió d'assaig, no sé quantos. És una cosa que nosaltres no ens fiquem mai, pràcticament mai, en les eliminacions cap a tronc, bàsicament, entre altres coses, perquè tenim, com ell diu, un equip tècnic de tronc molt potent, format per excaps de colla, gent de canalla que ha baixat i que porta 15 anys a la colla, que l'entén, que la coneix, i llavors, puntualment sí que si hi ha alguna cosa que no ens acaba de tal, ens hi diguem, però generalment no. I molt menys per parlar de nosaltres. Jo soc un recurs castellà, com qualsevol altre casteller, que si necessiten de lateral estic de lateral, si necessiten de contrafort, i si necessiten que pugi, pujo. Punto. I a més, tinc la responsabilitat de cap de colla. Però en aquest sentit sí que intentem molt separar-ho i tenir aquesta dualitat. També em serveix en l'àrea social. Per la meva edat em moc més amb una part de jovent, d'acord? Que sobretot la temporada passada, aquest any ha passat menys, suposo que aquest any també la responsabilitat ha sigut diferent, els resultats han sigut diferents, el projecte és diferent, però l'any passat sí que em va servir molt centrar a l'assaig, soc el cap de colla, i en el moment social no deixes mai de tenir la responsabilitat de ser cap de colla, però sí que he intentat buscar una mica aquesta, doncs també poder seguir sent el Biel, per intentar una mica evitar aquesta solitud del cap de colla que acaba sent-hi. Octubre de 2016 em trobo en aquesta situació actualment, ha estat un any i mig, està bé, suficient. Jo li tiro un cable al vostre cap de colla. El tenim fent de bomber a Barcelona. Ai, no hi és? No. Hòstia, doncs bueno, li tiro encara... Li tiro que no hi sigui. Però és una reflexió que ens hauríem de fer tots i que jo amb el temps també he vist. Quants cops li heu anat a dir alguna cosa dolent i quants cops li heu donat les gràcies? Crec que, sobretot els que heu estat al capdavant, ho haureu patit molt perquè se'ns diuen moltes coses i nosaltres intentem escoltar tot allò que podem i evidentment quan fas un castell tots són felicitats i d'acord, però quants cops quan les coses van malament algú li diu que gràcies o que felicitats per tot aquest sobreesforç que també suposa estar al capdavant d'una colla. És una petita reflexió que estaria bé que tots ens féssim perquè potser demà us toca a vosaltres estar al capdavant i ja et dic jo que aquells gràcies et donen benzina per molts dies. Em sembla que ens fan fora, jo, Alicia. Jo deixeu-me que tres frases. Primer, donar moltes gràcies als tres per haver vingut i per tot el que ens heu explicat, que
Hem estat 2 hores aquí i a mi se m'han passat volant. O sigui que, no sé, suposo que el públic també, per tant, doncs res, agrair-vos la vostra assistència, agrair-vos el que ens heu dit i esperem poder-ho aplicar, almenys treure 4 idees clares. I ja està, marxem ràpid, no, Alicia? Doncs...